Les escoles de la província canvien per uns dies les llibretes i els bolígrafs per un altre tipus de materials, els dels bombers. El Consorci Provincial de Bombers de Castelló ha preparat una sèrie d'activitats per celebrar la Semana de la Prevenció d'Incendis. Esta semana salimos a colegios, a comunidades de vecinos, vamos a locales comerciales, intentamos llegar, como te digo, a muchos sectores de la población pues para inculcarles ideas sobre prevención o conceptos de prevención y autoprotección. El objetivo del consorcio es que la provincia realmente sienta esa percepción de seguridad que desde el consorcio intentamos transmitir en nuestras actuaciones y también en algo más importante incluso que las actuaciones, que es en la prevención. El Consorci de Bombers instal·la circuits d'activitats a les pròpies escoles perquè els participants s'endinsen en el món de la prevenció. Hem anat amb els ulls tancats per un recorregut, representava un incendi i tenies que anar ficant les mans per a saber el recorregut que tenies que fer. A dos i arriba! Ens han contat amb una xarra i ahí ens han contat com rescatar a la gent també. I després hem enxufat la manguera i ens hem pujat a un camió. Aprendre com s'apaguen els incendis, tot el que fan els bombers. Primer que res me posava una jaqueta i un casco i després apagava el foc en un extintor i en una manguera. Amb aquestes activitats, els escolars i els bombers del Consorci Provincial formen l'equip perfecte per aconseguir una província més segura.